I a l'aeroport de Palma també hi podria haver vaga a finals de mes. Els treballadors del control de passaports han anunciat que en convocaran una d'indefinida. Denuncien nombroses irregularitats en les seves nòmines i també en el compliment de les normes de prevenció de riscos laborals. Dissabte, dia 24 d'agost. Aquest és el dia que han marcat els treballadors del control de passaports per començar la vaga indefinida. En concret, afectaria la terminal A de Son Sant Joan. Ho varen decidir ahir en assemblea. Se da por aprobada la huelga. Afirmen que pateixen irregularitats des de fa un any quan Acciona va obtenir-ne l'adjudicació del servei. No, només prometen coses que finalment no acaben complint. Avui s'han reunit amb l'empresa i dilluns votaran si mantenen la vaga. Els delegats sindicals xifren fins a 10.000 els passatgers que cada dia passen pel control de passaports de la terminal A. Provenen sobretot del Regne Unit. I per setembre s'ha convocat una altra vaga en el sector aeri, la dels tripulants de cabina de Ryanair a Espanya. La companyia té intenció de tancar les bases de Gran Canària, Tenerife i Girona. D'altra banda, l'Agència Estatal de Seguretat Aèria ha multat el gestor aeroportuari Enaire amb 120.000 euros per les absències repetides de controladors durant la seva jornada laboral. Aquest problema s'ha detectat als aeroports de Palma, Madrid i Sevilla.